A veure si avui m'atreveixi a posar-me els vestits que m'agraden. Deveria morir que portar coisas així. Quin racisme així. No em puc vestir així, es riuran de mi. El meu nas és enormíssim. Tinc una panxa enorme, m'hauria de posar a fer esport. Tinc unes cuixes tan grasses, no sé com és possible. Pau, ets aquí? Sí, entra. Com vas? Bé, i tu? Sí, va bé. Què mires? Mira aquest home com és musculós. Em podries prendre en foto? Sí, dona'm el telèfon. Ja pots anar. Ja ha acabat. La pengem? Ser solidaris. Creure d'un mateix. Acceptar-se. Estimar-se. Alliberar-se. Fer pinya. Gosar. Confiar. Somriure. Viure.